L'escultor Josep Maria Subirachs, al llarg dels anys, no sols s'ha enfrontat amb la pedra, sinó també amb les tintes i el paper, a través de la creació d'una àmplia col·lecció d'obra gràfica. Una obra gràfica és una obra d'art realitzada amb la intervenció directa de l'artista sobre diferents tipus de planxes que poden ser de fusta, de metall, de pedra o de seda. Amb diferents tècniques artesanals, aquestes planxes són tractades per convertir-se en la matriu a través de la qual les tintes passaran al suport escollit. L'any 1970, quan ja feia 20 anys que la seva obra escultòrica era coneguda, Subirachs es va introduir en el camp de l'obra gràfica i des d'aleshores s'hi ha dedicat regularment. Les dues tècniques que més ha treballat són l'aiguafort i la litografia. L'aiguafort és una tècnica d'impressió calcogràfica de la qual aquí podem veure algunes mostres que han estat realitzades entre els anys 1970 i 1980. Representen una minoria respecte al gran nombre de litografies realitzades en els últims 40 anys. La litografia és una tècnica d'estampació que consisteix en transportar a la planxa, invertits, els dibuixos preparats per l'artista sobre el paper amb tinta o llapis litogràfic. A partir del segle XIX, els pintors van començar a produir edicions limitades, a firmar les seves còpies i autentificar-les amb informació de la tirada, anotant-la als marges. Posteriorment, amb l'evolució de la maquinària, es van començar a emprar planxes de zinc o d'alumini, en substitució de les pesades pedres litogràfiques originals. Subirachs treballa sempre sobre planxes de zinc. Aquesta tècnica va ser descoberta al segle XVIII utilitzant-se per multiplicar els exemplars d'un dibuix o un escrit. Consisteix a utilitzar tantes planxes com colors vulguin fer-se servir. Entre els artistes que han utilitzat aquesta tècnica destaquen Goya, Delacroix, Picasso i Miró. Fins a l'aparició de la impremta, al segle XV, les arts gràfiques no es van considerar com una de les belles arts, sinó un simple sistema de difusió d'imatges. A poc, els pintors van anar apropant-se a aquest mitjà. La litografia, com tots els invents, va sortir de casualitat. Es va inventar a Àustria un senyor que es deia Senefelder, fa una mica més de 2 segles, i després, clar, es van escampant per tota Europa i va arribar a Espanya al principi del següent segle. L'artista ve al taller i normalment sempre són encàrrecs d'una tercera persona, un editor o una galeria o alguna cosa. Llavors l'artista ve aquí, comentem la jugada, fem una descomposició cromàtica, però és senzillament veure amb quants colors es pot treure aquella peça, amb la qual, què et sembla? Un verd, un groc, un vermell, un ocre i un teula i poder també un beix. I llavors, a partir d'ahir, l'artista pinta a cada planxa el color que s'ha triat i els seus derivats. I tot barrejat això, es va tirant proves de cada planxa que fa i s'arriba normalment al resultat d'una obra que se'n diu bona tiré, que és quan l'artista fa les correccions, normalment, sobre cada gamma. La gamma és la prova de cada planxa, diguem, i el conjunt és el bona tiré. Llavors allà fa correccions si n'hi ha, si no n'hi ha tampoc en fa, i a partir d'allà es fa l'edició. L'edició normalment són edicions curtes, d'un centenar d'obres, i es va tirant a color diari, mai més perquè el segon convé que estigui ben sec el primer per estampar a sobre i el tercer els 2 anteriors perquè, diguem, no vagi traient de cada paperot. I llavors, un cop s'ha acabat, es destrueixen totes les planxes
totes les proves que hi hagin de més. En quant al sistema de planxes, normalment la planxa rep una preparació anterior perquè sigui addicta a tot cos gras, que és la base químicament. I llavors se li fa un preparat a base d'una sèrie d'àcids, de llum de roca, àcid nítric, i llavors la planxa, diguem, ja està preparada perquè l'artista hi pugui treballar a sobre. Quan l'artista la dona per bona, llavors automàticament se li passa una altra sèrie d'àcids per fixar el que ha fet l'artista i el resto de la planxa tornar-lo inaddicte al cos gras. El sistema és molt fàcil, sempre és el sí i el no. Normalment la tinta és gras i llavors l'aigua. Aigua i greix són incompatibles, amb la qual cosa, quan es mulla la planxa, un mulla o no ha d'anar res, la màquina normalment que porta la tinta troba sec on ha treballat l'artista i llavors deixa tinta. I llavors arriba el rodillo i amb l'altre sentit recull la tinta i la deixa amb el paper. Diguem, això és el cicle d'una estampació. Les eines són molt escuetes. Les eines sempre és la mateixa, és un material a base de betum de Judea, alcoholènia i això. És la forma de treballar de cada artista, el que el porta cap a una banda o cap a l'altra. Però el sistema és molt no res, un llapis, tinta que es desfà amb aigua, i un l'utilitza d'una manera, un altre de l'altra, i això, mira, així hi cap del senyor que només fa taques, diguem, al senyor que és hiperrealista total. Bueno, normalment l'artista ve aquí de dues maneres. Una, o li encarreguen una peça molt concreta, amb la qual està ahí una mica, i això més aviat són els que fan realisme o hiperrealisme, estan molt, han de seguir molt la pauta i aquell, jo què sé, aquell nas és així, no és d'una altra manera, i aquella floreta té 4 pètals, no en té 6, i així es va, no? I llavors, clar, perquè el senyor que li ha encarregat també vol que s'assenyeixi allà, i llavors no té massa possibilitats d'escapar-se d'allà i anar improvisant. I això potser sí que el porta cap a un avorriment una mica, no? I hi ha l'altre que ven aquí les mans a la butxaca i vinga a fer un alito, quina mida, tal, molt bé, pum, li fas el requadret i allà va o trepitjant o fent el que vulgui, inclús n'hi ha que la trepitgen perquè queda la marca de la sabata i suposo que aquests s'ho passen més bé, no? I són les dues maneres, diguem, a grosso modo de treballar. El Subirachs, en el cas aquest, ell és copiatiu del dibuix, però després improvisa tant com vol. Que ell utilitza una paleta molt escueta de colors, és a dir, que més de 6 o 7 no en té, encara que pel taller meu és l'artista que més obra té, doncs venint de l'escultura hasta sona raro, no? Dius, que raro que no sigui un pintor el que més litografies fa, no, és un escultor. I clar, per això la seva obra també està molt, el dibuix és molt important, perquè ell té en compte la llum, la no sé què, la no sé quan, la forma, les directrius, i tal, i allò has d'estar al seu punt just. El més és més accessori. A les primeres impressions, mitjançant aquest sistema, s'utilitzaven 15 o més tintes. Entre elles són de destacar els cartells que anunciaven les curses de braus, els de la Setmana Santa i els dissenyats durant la Guerra Civil Espanyola.
Josep Maria Subirachs és un dels pocs artistes contemporanis catalans que utilitzen amb regularitat aquesta tècnica. La seva obra gràfica, d'edició limitada, és una de les més riques, sòlides i representatives de l'art contemporani espanyol. L'obra gràfica de Subirachs en cap moment es pot deslligar de la seva producció escultòrica, com tampoc dels seus dibuixos, sobretot quan l'artista acostuma a recrear, d'una manera més àgil i més lúdica, la temàtica que immortalitza les seves peces, sense les tensions del procés escultòric que, intrínseques a l'obra, arriben a fugir de les mans de l'autor quan fa falta la intervenció de la tecnologia. Un 90% de l'obra gràfica de Subirachs és de creació lliure. L'artista concep l'obra gràfica com un joc, com una pausa relaxada entre escultura i escultura i també com la possibilitat d'arribar a un públic més ampli. Val la pena remarcar aquest fet. En l'actualitat, un dels aspectes que més es valora de l'obra gràfica és la seva numeració. L'art sense espectador no té raó de ser.